Andreu Ginestet, gràcies per estar amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres per acollir-me. Jo encantat sempre. El passat dia 26 de juny vas presentar a Barcelona el llibre Freedom, Pau, Paz, Peace, a la llibreria Altair, que va acollir la presentació. El llibre està fet per 4 artistes, Frank Ena, Irina Sinkevich, Oksana Titenko i tu mateix. I ara anem-ho parlar amb tu, que ets un artista català que està fincat a Alemanya des del 2012. Escolta, ens expliques com s'ha gestat aquest llibre? La idea sorgeix a Wuppertal, a Alemanya, no? Exacte. A Wuppertal, durant molts anys jo he buscat entre els artistes companys amb qui poder fer projectes de pau, perquè jo sempre he confiat que els artistes podríem moure a nivell polític temes tan peliaguts i tan difícils i que no es pot fer amb altres categories professionals. Els periodistes, per exemple, tinc molta relació molt íntima amb molts periodistes. Alguns d'ells són intel·lectuals i escriuen, per exemple, llibres. I també escriuen llibres sobre guerra i pau. I tenen el tema molt present. Però són extremadament cínics, extremadament escèptics i no tenen aquesta... No sé com dir-ho, no tenen aquesta arrel vital, no tenen aquesta cohesió amb el planeta i amb la vida que podem arribar a tenir els artistes. O sigui, hi ha com una diferència, no? En el món dels diners, el món, diguem, en el que es mouen els periodistes, que és el món de la premsa, molt sovint, diguem que sempre és propietat d'alguna persona i, per tant, sempre hi ha alguna tendència política endins. M'he trobat amb periodistes que han sigut molt sincers, han tingut tota la intel·ligència del món en el moment de parlar amb mi. Però, Cisco, després m'han confessat que ja no creuen en la vida. I em deixen plantat. Entens? Em deixen mort de gana. Perquè em quedo amb les ganes. Per mi la vida és insaciable i diguem que per això he fet confiança en alguns artistes durant molts anys a Alemanya que han seguit treballant amb mi. Són pocs, a Catalunya igual. I l'interessant és que llavors tot just acabada la crisi del Covid, comença la guerra d'Ucraïna, vaig a una exposició d'un d'aquests companys, me'l trobo i veig una obra seva que em diu «Ui, nano, tu has entès». I aquesta obra era una obra en la que ell havia superposat de forma digital, havia superposat la Torre de Babel del pintor flamenc Bruegel, amb les ruïnes que sortien als diaris de 9/11, de les Torres Bessones. I l'encaix era perfecte i ho havia fet amb unes llums grogues que em recordaven una pel·lícula d'una guerra nuclear que havia vist jo en els anys 80 en els cinemes de Barcelona. És a dir, que l'estètica d'aquella imatge em va fer un flashback envers aquelles pel·lícules que jo havia vist a Barcelona abans de marxar per primer cop a l'estranger. I ell és un dels 4 autors del llibre o no? Exacte, era el Frank Ena. El Frank Ena. I en la mateixa exposició em vaig trobar les 2 noies ucranianes també. O sigui, ja era una exposició conjunta dels 3. Llavors, ells es van posar a xerrar amb mi, van descobrir que jo tenia també aquesta vessant política, aquesta feina que havia estat fent de mediador internacional tant a Brussel·les com a Washington. O sigui, jo he fet de mediador en molts països, també a Algèria, he fet de mediador a Vietnam i Cambodja, perquè hi ha hagut conflictes dels que la gent no sap res. O sigui, hi ha molts conflictes que no surten als diaris. I aquests conflictes són molt reals, poden ser extremadament sanguinaris i si es poden evitar, millor. Llavors, tot el que podem prevenir, doncs, jo sempre he estat treballant per la prevenció, he pogut prevenir molts conflictes, també dels nuclears, precisament, o sigui, tenim una publicació de la OTAN, de la ONU i de la Unió Europea, conjunts, o sigui, és OTAN, ONU i Unió Europea, que publiquen un sol de milers i milers i milers i milers de documents que existeixen, protocols de negociacions que jo he portat a la OTAN, que he portat a la ONU i que he portat a la Unió Europea,
I un sol d'aquests documents ara és d'accés públic. I aquest document es troba a Google. I això es va fer a l'octubre del 2021, o sigui, pocs mesos abans d'entrar en guerra Rússia amb Ucraïna, quan ja havia rebut la petició de 6 països, de diplomàtics de 6 països Llavors, tot això ho vaig explicar a aquests companys, en el Frank, a la Irina i a l'Oksana, i em van dir, Andreu, què et sembla si no fem un projecte junts? I llavors vaig tenir la gran alegria de que no fos jo que anés al darrere d'ells, sinó que ells van anar al darrere meu perquè jo participi en un projecte que muntaven ells. I què hi aporta cadascú en aquest llibre? Doncs la Irina, per exemple, textos i obra seva, l'Oksana també textos i obra seva, però la Irina i l'Oksana són dues refugiades de la guerra d'Ucraïna. Són dues artistes que han marxat amb els seus fills per escapar de la guerra i viuen ara refugiades a Alemanya, el temps que poden. I el Frank ha portat textos també i també obra. O sigui, el que hem fet és que ha sigut un projecte d'art en el que hem fet més de 40 presentacions al públic en general a Alemanya, a Wuppertal, seguides sobre el tema de la pau. Amb conferències, per exemple, a les que hem convidat polítics representants de tots els partits, menys la ultradreta. O sigui, la ultradreta no ens hem atrevit a convidar-la. Alternativa per Alemanya no els ha convidat. No, exacte, la AfD no l'hem convidada. Però hem convidat els Verds, la CDU, hem convidat l'SPD, l'FDP i han vingut dels Verds, de l'SPD i de la Linke. Die Linke també? Sí, la Linke també ha vingut. Ha vingut... L'impuls correspon a un col·lectiu que es diu OAA, Out and About. Quins objectius es planteja aquest col·lectiu? Doncs precisament, o sigui, Out and About va néixer durant la crisi del Covid, quan es va tancar tot el món de l'art. O sigui, tots els museus estaven tancats, només hi havia exposicions virtuals. I Out and About va ser un projecte en el que els artistes van dir, sabeu què? Per collons, que farem art i que es veurà en públic. I el que van fer és que uns 225 artistes de la ciutat de Wuppertal van traslladar obra seva en els cartells d'anuncis públics. Aquests cartells que fan 6 metres per 2 metres i mig o 5 metres per 3 metres, tot el que és el cartell de publicitat. Com que les empreses van deixar de fer publicitat al carrer perquè estava tot tancat, molts cartells de publicitat quedaven buits i llavors queden empaperats en blanc. I la companyia va acceptar la idea, la proposta dels artistes i van posar tota l'obra d'aquests artistes a la ciutat de Wuppertal al carrer. De manera que en la fase, diguem, més crítica del Covid, els cartells publicitaris que portaven obra artística eren més o menys un terç de tots els cartells publicitaris de la ciutat. I el col·lectiu continua funcionant o només va ser una acció puntual? No, continua funcionant. Ara precisament s'ha publicat un article de diari avui mateix en el que surt la nostra propera exposició al carrer. En la que tornarem a agafar un cartell de publicitat per continuar fent el mateix tipus de feina. Ja està acordat, ja està pactat. I que heu elaborat una utopia. La pau és una utopia? No l'aconseguirem mai? No, aviam. La pau més que res és feina, però és una feina... Jo he publicat un llibre sobre aquest tema perquè fa molts anys que hi estic dedicat, que és un tema molt antic. Podríem parlar, de milers d'anys. I la qüestió és que no hi ha prou experts de pau que l'altre bàndol, el bàndol de la guerra, es deixi treballar. O sigui, el bàndol de la guerra té molt controlada la gent que treballa en l'àmbit de la pau, inclosos tots els artistes. O sigui, tenen un servei d'espionatge militar els alemans, l'armada alemana, per exemple, que està especialitzats en artistes. I
ho capten tot. O sigui, cada moviment que nosaltres fem, l'altre costat el veu, l'interpreta, i com que són molta colla i tenen molts diners, doncs poden fer de tot. És a dir, que les forces de la pau sempre són minoritàries en una societat, sempre. I això és una qüestió d'interessos, és molt senzill. O sigui, és una qüestió de realitats justaposades i no hi ha un equilibri, no hi ha un balanç. A nivell de diners, d'inversió feta, doncs s'inverteix molts més diners en la guerra que no pas en la pau. Encara que la pau, diguem, en el fons, o sigui, si mirem el que fa la societat civil, podríem dir que això és la pau, però no ho és. O sigui, això continua sent la dita aquesta llatina de si vis pacem para bellum. Ja, o sigui que ho veus complicat, això, que la pau s'assoleixi, si juga sempre amb inferioritat, no? No, o sigui, no és gens complicat si es deixés treballar els experts i si es posessin, si s'adjudiquessin pressupostos. És molt senzill, O sigui, la pau seria molt fàcil de fer en el moment que els pressupostos de defensa, per exemple, passin de ser pressupostos de defensa a ser pressupostos de pau. I seria encara més fàcil, t'ho posaré molt fàcil, tu a l'administració pública transformes el Ministeri de Defensa en un Ministeri de Pau i els hi canvies el xip i t'asseguro que funciona, perquè el sou continua sent el mateix. Però destaqueu vosaltres, he llegit que només hi ha 4 països que tinguin ministeris de pau. Tots els altres tenen ministeris de defensa o ministeris de guerra, o només 4, de pau. Però això també entra dins d'una realitat publicada per Oxfam Internacional en la que diu que precisament 8 persones en el planeta són propietaris de la meitat de la riquesa del planeta. O sigui, el planeta, tal com ho presenta Oxfam Internacional i tal com ho presenten també gent com Piketty, un economista ben conegut, que tots hauran llegit, ara que en parlem, Cisco, tothom haurà llegit el Piketty, no? Oi? Fa uns llibres molt gruixuts, però bueno, sí. Doncs la qüestió és que tant si parlem de Piketty com si parlem d'altres experts economistes, és que és igual. O sigui, és que també podem començar amb Douglas C. North, el Premi Nobel d'Economia, precisament per termes de transaction costs, o sigui, dels costos de transacció d'una societat, que són precisament els costos aquests artificials de seguretat, d'una seguretat que obtindríem de forma molt més segura si, per exemple, prohibíssim les armades i prohibíssim l'armament, no? O sigui, si tots fóssim una mica com en Pepe Figueras Ferrer, de Costa Rica, el 1948, si tots fóssim una mica així, o sigui, el problema aquest l'hauríem assolit ràpidament. Llavors quedarien altres tasques per fer. I precisament aquest col·lectiu d'artistes de Wuppertal, d'això en parlem. I és la idea que presentem en aquestes 40 i tantes manifestacions que vam fer, és a dir, conferències amb polítics, amb públic en general, amb presentacions de pel·lícules, perquè, per exemple, una de les coses que vam fer 3 cops va ser presentar la pel·lícula de Robert McNamara, del ministre de Defensa dels Estats Units, que va ser ministre de Defensa el 1964 a la crisi de Cuba, fins al 1972, em sembla que va ser ministre, que va aturar la seva tasca com a ministre de Defensa sota Johnson i ho va fer enmig de la guerra de Vietnam, o sigui que va deixar el càrrec enmig de la guerra de Vietnam, per diferències amb el president. O sigui, aquest tipus de pel·lícula l'hem presentat precisament per explicar-ho al públic, per explicar el que diu en Robert McNamara a l'any 2004 en una pel·lícula, en un reportatge, que es diu The Fog of War, i tots aquests elements són els que hem anat passant al públic en general per educar el públic, perquè el públic sàpiga que la feina aquesta ve de lluny, és una feina llarga, que té antecedents i que no ho hem d'explicar tot nosaltres, perquè hi ha gent abans de nosaltres, com en Robert McNamara, que ben bé explica en què consisteix la diplomàcia silenciosa, per què hi ha negociacions de pau, per què hi ha declaracions de guerra nuclear més o menys cada 2 anys. És una cosa que el públic en general no sap, o no té conscient. Potser ho sap de forma inconscient, però no ho manifesta, no?
Però el Robert McNamara t'ho certifica. Ell diu, no, cada 2 anys hi ha una negociació de guerra nuclear. I jo n'he fet 6 d'aquestes. Això que parles de diplomàtics silenciosos, tu dius que ets un diplomàtic silenciós per la pau, no? En què consisteix aquesta diplomàcia? Bueno, hi ha alguns articles, molt pocs, perquè els diplomàtics silenciosos són persones privades, o sigui, artistes, que han existit sempre. El pintor flamenc Peter Paul Rubens, per exemple, en el 1630, en 1626 va aconseguir una gran pau, una pau que va durar 12 anys, entre Felip IV i els estaments flamencs. I és una pau que va durar 12 anys. I tot això ho va fer abans del 1648, que va ser la gran pau de Westfàlia, després de la Guerra de 30 anys. Però el Rubens, com a artista, ho ha fet això durant 40 anys. O sigui, ha estat treballant com a mediador de pau durant 40 anys i tot això està superdocumentat, però la gent no ho sap. La gent, sap que hi ha un pintor que ha dibuixat dones maques, ben formades, diguem, no? Igual que jo treballo amb dones ben formades, també per la mateixa raó. Per què? Doncs perquè el Rubens ha vist el desastre de la guerra, ha vist les conseqüències, jo també ho he vist i, per tant la seva obra com la meva obra són compensacions d'una realitat que existeix. Però diguem que el rol aquest de l'artista mediador de pau ha existit també amb Carlomagno, o sigui, amb Karl dem Großen. Allà va ser un poeta, es deia Haito, i Haito va ser l'enviat de Carlomagno a Constantinoble per mantenir també una pau. O sigui, és el mateix. Aquests rols són rols que ens assignen els militars són els que saben quins artistes hi ha, escullen entre els artistes aquells que pensen que tenen el potencial de desenvolupar el rol i llavors et conviden. Bé, et conviden d'aquella manera. Com ho fa? És de pel·lícula, o sigui, és una cosa que tu no t'esperes, perquè tu estàs en el teu taller treballant com a artista i el que no t'esperes és que hi hagi algun militar que està mirant per tu. Entens? O sigui, el moment que aterren, o sigui, per tu és com una trobada amb un alien. És una trobada amb un ovni. Són com a dos mons molt diferents. En quins conflictes has intervingut i què hi has fet? Doncs mira, he intervingut en conflictes com realment... És que són coses que estan documentades, però costa molt trobar-ho. O sigui, així com aquesta única, diguem... O sigui, s'ha publicat un document d'una sola manifestació de milers de manifestacions meves dins de negociacions nuclears, tu en trobaràs una a internet, no dues, una sola. Per tant, a partir d'aquesta pots investigar i pots entrar. I llavors entres a l'intranet i pots entrar dins del món d'aquestes negociacions per 2018 i 2019. Però és molt complicat, És molt complicat arribar a entendre el que passa. I la qüestió és que aquestes negociacions són negociacions en les que, per exemple, hi ha una declaració de guerra nuclear entre Rússia i Estats Units. I no es publica. O sigui, això es discuteix a Brussel·les, a porta tancada, i para de comptar. És una cosa que d'aquí 60 anys potser s'explicarà, però no abans. Havies parlat també de Vietnam i de Cambodja, no? Sí, exacte. Vietnam i Cambodja. Vaig ser-hi també en un viatge que suposadament jo hi anava incògnito i anava convidat per un client, per un mecenes d'art. I només d'arribar a l'aeroport, al Vietnam, el meu mecenes i jo baixem de l'avió, ens aculla una representant del govern, del Ministeri de Cultura, i llavors ell, com que és una persona amb molts diners, doncs el saluden molt amablement, tot el que vulguis. Llavors es giren cap a mi i diuen: senyor Ginastet, estem tan contents de tenir-lo aquí al país. No s'ho pot imaginar, hem estat investigant-lo a internet, sabem que és vostè molt important en el món de la pau, I llavors el meu client es gira i diu: com? Perquè, clar, se suposava que jo viatjava incògnito, no? I se suposava que no hi havia res per discutir. Però la qüestió és que en el moment que pugem
cotxe amb 2 agents del govern que ens porten tant a Vietnam com a Cambodja, hi ha intercanvi i allà sí que ens diuen que sí que hi ha un conflicte de guerra, que els dos països estan plantejant una guerra entre ells i que em demanen a mi per quin motiu s'hauria de prevenir aquest conflicte, no? O sigui, com aturar-ho abans de que esclati. I llavors fem viatges molt llargs, de moltes hores, i en aquestes hores jo explico a aquestes dues persones per quin motiu no convé fer aquesta guerra. I en aquestes hores és quan es quallen els arguments que falten en els dos països per prevenir un conflicte major, perquè no té sentit. O sigui, resoldre conflictes per mitjans de la violència és l'últim recurs, però és que no és un recurs, o sigui, és una aberració. I per què hi ha tantes guerres? Els governs, els organismes internacionals no fan prou per lluitar contra elles, per avançar cap a la pau? Les constitucions no estan escrites, o sigui, estem parlant de Hobbes, del segle XV. Estem parlant de que l'Estat és el monopolista no de la cooperació, sinó que és el monopolista de la violència. I continua sent-ho. La democràcia continua sent un monopoli de la violència. És completament absurd que després de la Segona Guerra Mundial tu tinguis, per exemple, l'emancipació de la Índia de l'imperi britànic per Gandhi, que aquesta emancipació es faci de forma completament pacífica, per vies de resistència social, i que la ONU, llavors, tingui uns articles 5, 6 i 7 a la Carta de la ONU permetent l'intervenció d'armades per regular conflictes. Per què? Per ser el superpolicia, per ser la superpotència que mana sobre totes les altres, és a dir, per articular una altra vegada poder. I qui ho ha manat, això? Oi que va ser als Estats Units? I per què ho fa als Estats Units? Tu saps què més fa als Estats Units el 1948? Tu saps que, per exemple, d'entre 1945 i 1948 els Estats Units construeixen 177 bombes nuclears i una estratègia perfecta per genocidar tota Rússia, perquè és el que pretenien fer, i que el general Curtis LeMay demana permís al president per posar en marxa el plan de genocidi. O sigui, hi ha coses molt rares que passen de forma simultània. Per una banda, tens un desenvolupament radical de pau que funciona, encara que assassinen en Gandhi, i això sempre passa a la història. O sigui, sempre tens disparitats, tens paradoxes, diguem. Són paradoxes, però les paradoxes precisament són el motor sistèmic. És a dir, que sense una paradoxa no hi ha un sistema. I com que les societats són sistemes, calen aquestes paradoxes. I jo, per exemple, dic que la pau no es pot aconseguir de forma absoluta. O sigui, sempre hi haurà un Pareto. O sigui, en aquests moments hi ha un Pareto que està a favor de la violència i del trauma. El 80% de la població mundial, més o menys, pateix trauma i violència. I això és el que articula llavors la seva manera de viure. I el 20% és el que es salva. Llavors, aquest Pareto es pot girar a nivell tècnic, això és el que es pot fer. I aquestes coses són les que, com a artistes, en el grup que som, parlem, xerrem, les discutim amb el públic i mirem maneres, doncs, per exemple, de crear un centre de competències per la pau en què hi hagi prou mediadors de pau que expliquin aquestes coses i que les expliquin de manera que sigui comprensible i assequible al públic en general. Nosaltres no veurem aquest món sense guerres, no? Tu qui veurà algun dia un món on tothom estigui en pau? Bé, és que tot això, ja et dic, depèn de l'adjudicació de pressupostos. Si els governs que es diuen democràtics, si realment fossin democràtics i fossin governs per la gent en les que els polítics estan al servei de la gent, si fos així, en algun moment donat, per exemple, en comptes de tenir un Ministeri de Defensa, tindríem un Ministeri de Pau a cada democràcia progressiva, perquè se suposa que no és agressiva, oi que no? Una democràcia se suposa que té una intenció democràtica, no? Bé, si té una intenció democràtica, en aquest sentit, doncs, el que podria ser és que es manifestés en un moment donat
com una entitat política que permet una certa igualtat social, que permet un progrés, educació, sanitat, que permet tot allò que portaria a una neteja del trauma. I en el moment que tu baixes el nivell de traumatització d'una població molt, i això, ja hi ha prou estudis científics que ho demostren, ja està calculat. O sigui, tu tens, per exemple, investigadors de la violència a Alemanya, que es diu, te'n anomenaré un que es diu Ludger Pries, que és de la Universitat de Bochum i que tinc tracte personal, i ell, per exemple, ha estudiat punts focals de violència a Mèxic, en els que hi ha una violència emesa per les drogues, per cartells extremadament violents en els que, per exemple, a les víctimes les tallen a trossets, les posen en bosses de plàstic i els trossos dels cossos se'ls troba repartits per una regió. O sigui, coses molt bèsties, no? Aquest tipus d'aberració. I ell ha treballat amb aquestes persones, ha treballat amb aquests grups. I s'ha adonat que realment no hi ha res que pugui parar això si no és una intervenció directa, centrada, expressis verbis, per aturar el trauma i la violència. O sigui, tu no pots anar en una zona així amb un projecte de desenvolupament econòmic. No té cap sentit. O sigui, posar diners en una zona en la que hi ha aquest tipus de violència no funciona. I es veu que ho han intentat durant 30-40 anys amb molts programes diversos i mai ha funcionat. O sigui, el que són punts neuràlgics de la violència continuen sent violents a menys que tu entenguis que la violència és una malaltia i que aquesta malaltia es pot esdevenir epidèmia i que la pots tractar a nivell mèdic. I això t'ho demostra llavors un projecte de la OMS, de la Organització Mundial de la Salut, del doctor Gary Slutkin. Gary Slutkin és un metge que s'ha dedicat, era un pandemiòleg que treballava pandèmies de malària, per exemple, a Àfrica, i llavors ha tornat als Estats Units i a Chicago li van donar diners per fer un projecte de reducció de violència a Chicago. I va treballar amb els mateixos mètodes que treballaven en termes de pandèmia a Àfrica. I ho va aconseguir. Va aconseguir una baixada brutal de la violència del que són assassinats, homicidis a Chicago. I en el moment que van aturar els diners d'aquest projecte, els homicidis van tornar a pujar com un coet. És allò que a l'estadística veus una baixada de 3 anys i al cap de 3 anys veus com tornen a pujar. I malgrat tot això, que el combat contra la violència és tan lent i tan complicat i que es produeixen aquestes situacions que dius tu que tornem a fer marxes enrere, continua valent la pena lluitar per la pau. Home, sempre de tot cor, Cisco? O sigui, de tot cor, O sigui, jo mai abandonaré aquest projecte. A mi m'han passat moltes coses. O sigui, com que com a mediador, ets enemic de tots els estats, perquè els estats s'articulen per interessos de poder, i tu no t'articules. O sigui, tu penses de manera diferent com a mediador de pau. Els mediadors de pau pensen de forma cíclica, no lineal. Els governs tenen fites, o sigui, els representants de govern, els diplomàtics, professionals, pagats pels governs, tenen fites que són linears. Tenen un objectiu, com per exemple que l'empresa Rheinmetall a Düsseldorf esdevingui una empresa que en el mercat està a la borsa. O sigui, que passi de ser una empresa privada a ser una empresa que cotitza a borsa. I ara, Rheinmetall, que és el fabricant de tancs, per exemple, o sigui, una de les coses que fan és proveir peces per al tanc Leopard, i el tanc Leopard es fabrica a mitges a Espanya, un 50%, i l'altre 50% es fabrica a Alemanya, perquè els espanyols no s'escaquegin, entens? O sigui, la indústria armamentística espanyola és la 7ª del planeta. L'alemana és la 4ª. I l'alemana ara ha rebut, és allò que ha rebut molts diners, aquells 100.000 milions d'euros que els hi ha passat al senyor Scholz, el canciller, doncs aquests 100.000 milions d'euros ara estan revifant tota aquesta indústria armamentística i per això, per exemple, Rheinmetall ara és el patró
d'un equip de futbol de la ciutat de Dortmund, de la meva ciutat natal, com dir-ho, no? Del VfB Dortmund. El qual és una vergonya. És una vergonya. Però segueixes lluitant per la pau, malgrat tot aquests 100.000 milions, no? Escolta, gràcies per la conversa, Andreu Ginestet. El llibre Freedom, Pau, Paz, Peace, on te'l podem trobar? Com la gent que l'interessi, com el pot aconseguir? Doncs mira, Altair, més que res, perquè és l'única tenda en el que el repartim, perquè és un llibre que no està pensat ni pel gran públic, sinó que està pensat pel públic, diguem, dedicat. O sigui, el que nosaltres busquem és sobretot l'associació, i l'hem trobada, El mateix dia de la presentació es van presentar artistes i estem treballant amb aquests artistes de ferm, perquè s'escampi la veu de la pau a través dels artistes també a Catalunya. Entens? O sigui, el que hem de fer és realment unir el món de l'art, no? I fer un treball de neteja que podem fer a través dels símbols, a través del llenguatge, a través de les imatges. O sigui, és un treball de paciència, és un treball de formiga. Però és un treball internacional, o sigui, és un treball del que som tots conscients. I és un treball mil·lenari. O sigui, podem parlar de Goya, com podem parlar de Leonardo da Vinci, com podem parlar del Peter Paul Rubens. O sigui, tots aquests artistes que són predecessors nostres també ens serveixen d'exemple, no? I veiem, o sigui, ens articulem dins d'una tradició artística que no rep els grans diners ni el gran suport mai, O sigui, Rubens sí, Rubens va tenir la gran sort de rebre el suport econòmic tant de Felip IV com de Carles I a Anglaterra, com dels Mèdici a França, O sigui, hi ha també aliances d'aquestes curioses, no? En les que l'art s'alia amb el poder i que el poder busca la pau, doncs per esgotament econòmic, més que res. És una qüestió que és mil·lenària. No sé si d'aquí 1.000 anys encara estarem esperant que arribi la pau de debò. Jo espero que no. Hem presentat una pel·lícula, és una entrevista, en la que dura 3 hores i mitja, en un canal YouTube que es diu Pareto for Peace, o sigui, Pareto per la pau. I Pareto per la pau presenta una entrevista de 3 hores i mitja en la que jo responc a 130 preguntes. Tenim un guió i aquestes 130 preguntes han estat redactades per un equip de diplomàtics silenciosos en els quals, per exemple, hi ha una psicòloga catalana que es diu Yolanda Mora, hi ha una escriptora catalana que es diu Yolanda Vendrés i hi ha un periodista argentí que viu a Catalunya des de fa molts anys que es diu Marcello Scotti i el sociòleg espanyol català que es diu Joan Subirachs, amb qui hem fet la presentació a Altair. I aquest equip de persones ha redactat aquestes 130 preguntes i jo he donat 130 respostes que són, diguem, una primera manera de presentar una idea de com fer una transformació social en un temps limitat. O sigui, que es podria fer la pau a nivell tècnic, des del punt de vista tècnic, no dic que sigui realista, no es tracta d'això, sinó que des del punt de vista tècnic podríem fer la pau en 7 anys, amb un calendari en el que tenim 28 transformacions consecutives de tota la població del planeta, però és que aquest tipus de pensament, per exemple, s'ha d'articular, s'ha de discutir i tots els que ho saben millor, tota aquesta gent que són experts de tot, experts de la política, experts del periodisme, experts de la pau, han de dir la seva i han de dir, no, mira, això és una aberració, no podem fer-ho d'aquesta manera. Però, com que ja han vist una idea gran, diran, ho farem millor així. Entens? O sigui, la qüestió és començar un debat. I clar, el primer que comença, el primer que presenta és el que rep totes les... Seria meravellós, Andreu, que d'aquí 7 anys s'arribés aquesta pau. De moment animem a la gent a buscar a la llibreria Altair Freedom, Pau, Paz, Peace, el llibre, i a buscar per internet Pareto per la pau, que... Sí, exacte. Jo recomano... O sigui, és un joc d'idees. De moment no...
estem encara massa lluny a nivell del que és la discussió amb el públic en general, amb els periodistes, amb els mitjans de comunicació, estem massa lluny d'un concepte de pau realitzable, perquè la gent no ho té present. I això ja ho vaig publicar el 2012 en el meu llibre Pax, que també és a la llibreria Altair, i ho vaig publicar precisament arran de la negociació nuclear que acabava de portar el 27 de setembre del 2012, en el que vam resoldre una declaració de guerra nuclear per banda de Rússia. Feina pel que ens veuen. Pax, Freedom, Pau, Peace, Pareto per la Pau. I gràcies, Andreu, per atendre'ns i seguim parlant de pau Sí. com vulguis. Vale. Gràcies, Cisco. Fins aviat. I a reveure. Fins aviat. Adéu. Adéu. Adéu.